Bones a tots, avui us porto un vídeo una mica diferent. Es tracta doncs d'un downhill del Coll d'Estanalles, com esteu veient en el vídeo. Tenia ganes de fer aquest tipus de vídeo, diferent. Vull anar fent doncs, com una secció, diferents downhills. Avui ha tocat fer el de Coll d'Estanalles, un altre dia que pugem a Andorra fer un downhill del Coll d'Ordino, d'en Valira. Anar fent aquest tipus de vídeos, fent com una secció d'això, que en tinc ganes, em ve de gust i ja està. Els trams que són així més planets i tal, que no tenia tanta cosa, els intentaré ficar a càmera ràpida o que passin més ràpid, perquè no es faci tan pesat el vídeo. Després, ja ho deixo dit, no sóc un bon baixador, d'acord? No sóc un expert baixant, no arribo als 80 ni als 100 km/h, ni me la jugo un muntó. Al contrari, sóc més, no sé com es diu en català, precavido, vale? No me la jugo, sí que em sé bastanta tècnica i tal de tombar la bici, però em costa. Tot i així, jo tinc ganes de fer aquests vídeos i ja està, no sóc el millor baixador, sempre ho he dit, i ja està, aviam com es veu, deixeu un bon like perquè mireu amb la calor que estem sortint, són la 1 del migdia, i ja està, us deixo amb el vídeo, aviam com es veu i aquest serà una mica de prova. Deixeu als comentaris, aviam quins ports voleu que faci el downhill i els faig. Vinga va, us deixo amb el vídeo. Vamos!